Covid-19 ens està afectant moltíssim, tant moltíssim com que ens està perjudicant el 100% de la facturació. Es van suspendre a partir del 13 de març totes les curses i nosaltres ja, si no hi ha curses, no hi ha inscripcions, no hi ha dorsals i no hi ha cronometratge. Per tant, hem passat de facturar el que facturàvem cada mes a zero. Per posar-se un exemple fàcil, el mes d'octubre de l'any passat va ser un mes molt important per nosaltres, molt potent, perquè va haver-hi moltes curses. Octubre i maig són els mesos de més curses i havíem facturat 50.000 euros i aquest any hem facturat 0 euros. Més clar l'aigua. La divisió entre 50.000 i 0, jo que vaig estudiar matemàtiques us puc comentar que és infinit. Per tant, l'afectació nostra és infinita en termes econòmics. La gestió d'aquesta crisi, de fet, ha passat per apuntar tots els empleats, jo soc l'administrador i per tant no puc estar-hi, a tots els empleats a l'ERTO, perquè, esclar, hem deixat de tenir activitat, així de senzill. O sigui, vam passar a preparar una marató de 20.000 persones a Barcelona el 13 de març a no fer res. Els dorsals de la marató, tots preparats, fins 17.000, perquè els havíem preparat la setmana abans, estan guardats a l'oficina, a no fer res. Per tant, tots a l'ERTO i no tenim opcions. Nosaltres no podem organitzar una cursa. Llavors, la pregunta que tothom diu és que t'has de reinventar. Bé, és que l'única reinvenció que hi ha hagut al món de les curses és fer curses virtuals. Les curses virtuals, quan hi havia el confinament, tenien d'alguna forma un valor només moral per aixecar l'ànim i jo veia pels balcons gent donant voltes al balcó com els hàmsters, diguem-ho així. Volien convertir les persones en hàmsters. Jo no em vaig fer cap d'aquestes virtuals dins de casa meva, ni al pàrquing ni al balcó, perquè no sóc un hàmster, i em vaig dedicar a la butaca. Quan va acabar el confinament i vam sortir tots al carrer, llavors encara tenia un cert valor la cursa virtual perquè la feies pel carrer almenys i tenia una certa moral. Ara mateix les curses virtuals que encara es fan no tenen cap valor perquè és que estem tots avorrits. Jo 3 o 4 dies a la setmana faig una cursa virtual a la Diagonal i les curses virtuals no donen diners. Al final la gent paga una samarreta que te l'envien a casa i el que més són trons. Nosaltres no n'hem fet cap i la veritat és que no tinc cap interès perquè no dona diners i per tant això és una mica una certa supervivència, però que no és tal. És fer una app i seguir l'app. No estic d'acord i no és negoci. La previsió depèn de la situació del Covid. O sigui, ara mateix, el 16 de maig, per posar exemple, tenim previstes 3 curses. La mitja de Granollers, la cursa dels universitaris, l'Unirun, que la universitat té molt interès en fer-la perquè diu els universitaris pobres estan tancats a casa i a veure si els hi podem donar un esbarjo fent una cursa i que es trobin tots i que es facin petons, però que no ho veiem nosaltres, però que es facin petons tots entre ells, i una trail de Lloret que la podem arrossegar des de ni se sap quan, de cancel·lacions que ha tingut. Ara bé, aquestes 3 curses previstes es podran fer, aquest és el gran dubte. Si es poguessin fer, la previsió que fem nosaltres seria bona, perquè vol dir que al juny anirem millorant, s'aniran animant curses. Tenim pel juny prevista una mítica, que és la de Cavalls del Vent, que és una cursa mítica només per experts, per gent molt experta de la muntanya, perquè és una pallissa, perquè són 80 quilòmetres per la zona del Pirineu, prop de Begues, però hi ha la part del TAS, que és pels que no estan tan preparats de vint i tal. Clar, si també la poguéssim fer, voldria dir que estem enfilats. Per octubre tenim moltes curses previstes a Barcelona, pel novembre tenim la Marató de Barcelona, contentíssims. Ara, podrem fer això? Doncs, the answer, my friend, the answer is in the wind. O sigui que no sabem on està la resposta. Si va tot bé, recuperarem. Si no va bé, doncs malament estem. Bé, jo crec que Indescat ens podria ajudar a intentar pressionar el Procicat que les curses no és un esport com pot ser el hoquei o pot ser el futbol. I, per tant, que ens apliquin una normativa de sortides esglaonades, que és la que hem estat fent amb l'Ajuntament de Barcelona per la Mercè i per Nassos, una normativa que es pot descriure, jo la vaig desenvolupar jo i l'Ajuntament la va aplicar perfectament bé amb les seves curses, obligar tothom i deixar-nos que fem les curses amb uns límits, amb aquest esglaonament i amb uns límits. Perquè si ens apliquen la normativa actual és un contrasentit.
fem una cursa, per exemple, com la Jean Bouin, que vam fer sèries ben organitzades a dins la pista de l'atletisme de l'estadi olímpic i amb 1.000 corredors i vam haver que pagar a l'organització, que és el Mundo Deportivo, 3.000 euros a Espanya perquè la cursa estés al calendari nacional, perquè el Procicat diu el que està al calendari nacional espanyol es pot fer, el que està al calendari nacional català no es pot fer. I això ho aplica a les lligues de futbol, lligues de handball, però és que l'atletisme no va així. Llavors resulta que sense cap valor afegit ens trobem que hem de pagar 3.000 euros, en aquest cas que et dic, més 700 per estar al calendari, a canvi de res, perquè no ens ajuden amb res ni ens fan res, és que tampoc necessitem la seva ajuda, òbviament. Clar, llavors, el primer que es tenia que fer és intentar que l'Indescat analitzés què són les curses populars, la gran aportació que fan a l'esport, perquè la gent que fa curses populars són gent no federada, són gent que necessita fer esport i que s'ho passa bé fent esport i que és un repte el diumenge i que gràcies al repte del diumenge s'entrenen durant tota la setmana. Si no, quin al·licient tens sortir a córrer per casa teva sense cap al·licient més enllà que córrer per on cada dia ho veus amunt i avall? Si tens un bosc i és agradable encara, però els que vivim a ciutats, que és la gent de l'àrea metropolitana, ho tenim molt negre. Llavors, això és el que necessitaríem de l'Indescat, que fes veure que l'esport aquest popular és un esport que necessita promocionar-lo i per tant necessitem amb unes normes d'evitar grans acumulacions, de normes sortides esglaonades, limitacions d'aforament que en el nostre cas apliquen que no puguin sortir 10.000 persones, sinó amb grups de 500, i que això es reglamentés i poguessin fer-ho, i que poguessin fer curses a partir del mes de maig amb aquesta normativa. I això ho ha d'aconseguir Indescat, perquè nosaltres un per un no ho aconseguirem. I la Federació d'Atletisme està una mica desbordada perquè té masses tecles a tocar. La pista, el cross, la popular, i és molt difícil que ho puguin fer. L'esport popular amb aquest nivell aplica molt, i aplica també a les aigües obertes, que també és un altre esport, i aplica també als triatlons potents. Veurem com es poden fer els triatlons potents. Això és el que necessito jo d'Indescat, que realment analitzin l'esport popular, que no és un esport d'equip.